per Catalunya Sí que es Pot, una candidatura que ha tingut moltes dificultats en aquesta contesa. És evident que amb 11 diputats, diputades que tenim en aquest moment, no hem assolit l'objectiu que nosaltres perseguíem, que era molt més ambiciós, era el d'entrar al Parlament amb una força parlamentària molt més important i molt més indefugible des del punt de vista de les alineacions i dels agrupaments que s'hi poden formar. Però hem de dir, tot seguit, que efectivament aquest resultat ha estat la conseqüència d'un escenari extremadament polaritzat en aquestes eleccions, entre el sí i el no, en el qual ha estat molt difícil per una candidatura de tall social com la nostra de presentar i de posar al damunt de la taula les problemàtiques econòmiques, les problemàtiques socials, que d'alguna manera han quedat expulsades del debat.